20 minuts i les 11-20 minuts que dedicarem a parlar de qüestions digitals. Pipo Serrano, bon dia. Bon dia. Com estàs? Ben trobat, Pipo? Doncs molt bé. Escolta'm, una pregunta. Qui seia aquí on estic jo ara mateix assegut? Fabián Mohedano. Fabián Mohedano. Impulsor del pacte per la reforma horària. Sí, horària. Aquell que diu que te n'has d'anar a dormir abans. Tots viuríem molt millor. Perquè viuríem molt millor. Clar, ara ho entenc. A la una, aquí és que hi ha un paper. Fabián, disculpa, eh? Hi ha un paper aquí que posa hores de son. Qualsevol del son o alguna cosa així. Sí. I llavors hi ha uns dibuixos, hi ha com un croquis, que no acabo d'entendre, deu ser d'una espècie de planilla. Sí. Hi ha dos... Ha posat com dos punts, dos ítems. El sí. primer posa desconnexió, el segon no hi diu res. Perdona, Fabián, insisteixo. Ha desconnectat. I el millor és que el Fabián té una afició per les balenes o els dofins grassos. A veure, deixa'm veure. Mira, sí, hi ha una espècie de quatre balenes dibuixades. Sí. El podríem nomenar per controlar el zoo. No, és curiós. Això li guardaré al Fabián i després en farem una anàlisi. Exacte, comenteu això. És que avui parlàvem d'això, de que no dormim. Tu dorms? Prou? No. Prou. No, veus? I això. Prou no. Jo estic molt a favor del que diu el Fabián. Absolutament a favor. Sí, no? Jo ho firmo ara mateix. Home, a veure, no és broma, és un tema de salut, eh? No, ho firmaria ara mateix. Tindríem més vida. Escolta'm una cosa, dit això. Sí. Avui, de què parlarem a la secció sobre qüestions digitals? Què doncs portes? Ni foques ni balenes, avui parlarem de dos temes. Primer per actualitat periodística i un altre per utilitat absoluta. Tu per on voldries començar? Actualitat. Vaja, pensava una cosa i l'altra. Però me n'alegro que triguis actualitat primer. Pensava que voldries portar la contrària. No. Xavi, música d'actualitat. Jo havia posat, ara us seré sincer també, ja que he llegit allò del Fabián, com a música que volia, havia posat música d'informativa petarda. Que volia dir aquella que mai posaries en un informatiu, però que vol ser d'informatiu. Això és bastant decent. Podríem fer un informatiu amb això, Xavi Calvo. Sí, n'hi ha més. És de una més mica antiga. Sona una mica quan allò... Quan tu dius petarda informativa, vols dir allò que és tan... Què dius, no, que... això? És tan, que dius, no cal. Ja us en portaré una, perquè entengueu el que és música petarda informativa. Bé, el tema és que l'actualitat que hem d'abordar avui és que fa pocs dies hi ha un senyor que segurament us sona, que es diu Mark Zuckerberg, que va presentar, després de tot l'escàndol que ha tingut amb la privacitat i totes aquestes coses amb Cambridge Analytica, que per cert han tancat, les novetats que ens deparen o que ens preparen les seves empreses. Ho dic en plural perquè ja són unes quantes. I, en definitiva, ho hem de dir per actualitat perquè mig món les utilitza molt aviat. Pensa que ell s'adreça cada dia a mig món. Uh-huh. Facebook, WhatsApp, Instagram. Sí, sí. Vull dir, penseu en això. Sí, si voleu, sí. Després sumem el que això vol dir. Entre el més destacat, i això per resumir-vos, la setmana passada es va fer aquest F8, que en diuen F8, que seria el congrés anual de Facebook, on ell i el seu equip presenten les novetats. Sembla que Facebook, després de ja haver intentat envair el món de LinkedIn i el món de Wallapops amb el seu marketplace i aquestes coses, ara volen competir amb Tinder. Servei de cites directament des de Facebook. Ell detecta que té 200 milions de solters a Facebook, no necessàriament perquè li digueu que sou solters, diguéssim, Facebook ja ho sap. Si no li dieu no passa res, perquè ells també ho saben. I si no, també hi haurà infidels. Vull dir que ell sap que aquí hi ha festa. I, per tant, diuen, escolta, muntem un Tinder, que ja veuràs tu com ens posem les botes. Efectivament, doncs això sortirà molt aviat a Facebook. També ens prometen major seguretat, és normal, després d'aquest escàndol de Cambridge Analytica, elements com que podem esborrar l'historial, una cosa que ens permetia Google des de fa molt temps, és a dir, tot allò que la màquina sap de tu, el servidor sap de tu, ho pots esborrar, un filtre de comentaris antiassetjament per si et sents molest o creus que hi ha una actuació delictiva i que s'ha de denunciar, en aquest cas a Instagram. També a Instagram un xat de vídeo, que sembla que això ho petarà perquè s'està aplicant des de fa força temps amb altres aplicacions, i trucades múltiples a WhatsApp. Uh-huh. Vull dir, podrem fer una videotrucada entre tots, amb el Xavi, amb la Maia, amb tu, amb la Barba, amb la B, amb tothom, i podrem parlar del que faci falta, això amb WhatsApp. També els stickers a WhatsApp. Sí. En aquest cas, no és massa sorprenent ni sé si massa útil. A Telegram fa molt de temps que funcionen, n'hi ha de tota mena i són divertits, però no sé si funcionarà massa, però sembla que és un tema que portaran. Sí, una espècie de... com si fossin emojis, però de vida real. Sí, correcte. Unes enganxines, bàsicament. També, realitat augmentada, amb efectes i filtres, amb la càmera de ARFX, de realitat augmentada. D'això en parlem algun dia amb EveryWo, perquè van estar a San Francisco. EveryWo és jo crec que és la primera empresa o la segona a qui vam trucar a la primera o segona secció aquest any, amb l'Alberto Linares, i ell va estar a Califòrnia amb el Paul Gailey, que és el seu soci, presentant unes novetats vinculades a Facebook amb ells, perquè ja estan treballant augmentada amb Facebook. Molt bé. També un tema de resposta de crisi, això està molt bé. Recordeu tots que quan hi ha atacs terroristes o hi ha qualsevol cosa, sí. Moltes vegades
vegades en surt allò de... Si la gent del teu entorn sí. està bé, si la gent que està en aquell país Correcte. Està bé, i per tant poden notificar. Doncs bé, això, les respostes en moments de crisi s'amplien. També les de sol·licituds de donació de sang, era un tema que es va posar a prova a la Índia, va funcionar molt bé, i per tant es poden generar campanyes, cosa que està molt bé. Vull dir, aquestes xarxes... Sí, que ho Facebook posa més fàcil. Sí, 2.000 milions d'usuaris al mes. Que sí que estem cansats, a més, de donar suport a aquest tipus de campanyes, de donació de sang... Per tant, sí, que, això ho pots moure de forma massiva molt millor. Sí, no? Sí, clar, i tant. I moltes altres coses. I també Oculus Go, per exemple, primer auricular autònom de realitat virtual, que això es pot sonar xinès, però és igual. I això seria una mica el que ens va deixar aquest congrés anual que es feia a Califòrnia i que es coneix com F8. Per cert, Facebook, ahir sabíem... Els tens aquí al costat. T'ho volia dir, Vigilen. Ens vigilen des de la Torre Glòries. Sí. A la Torre Glòries. Sí, senyor. Doncs els tindrem aquí en aquest símbol fàl·lic tan bonic Vigilant de Barcelona. Vigilant fake news. Barcelona Vigilant capital fake de fake news. Bueno, Barcelona i Alemanya. A Alemanya ja existeix un centre com aquest, amb 500 treballadors que estan rastrejant les fake news i eliminant. Doncs aquí en tindrem 500 més. I aquí n'hi haurà 500 més perquè han replicat el model d'Alemanya i el porten aquí. Tenen feina. I quin tipus de treballadors? Això ho podríem parlar algun dia. Això ho hauríem de preguntar un dia. De moment no han volgut concedir cap tipus d'entrevista ni han donat cap tipus d'informació. Ja mirarem, doncs, però ja ho mirarem. Sí. És una empresa sota les sigles de CC. No és Facebook pròpiament qui els contracta, però sí. Ho mirarem i aviam si podem saber una mica rascar com... Rascar una mica quin tipus de perfils busquen i llegir com més de 30 perfils, és una cosa així, vull dir, veure, no?, també. Sí. Quin tipus de gent busquen. Aquestes són les novetats pel que fa a Facebook, sense canviar molt de tema, un darrer punt d'actualitat. Tothom que tingui compte a Twitter, ara mateix, agafeu el mòbil o l'ordinador. No ho he fet encara. No ho has fet? Sí, però per m'ho va demanar 3 vegades. Saps què em va passar? Que estava treballant i m'ho va demanar 3 vegades i les 3 vegades vaig dir, ja ho faré. Si una eina et demana 3 vegades que canviïs el password, vol dir que és més greu del que et pensaves. Per tant, canvia'l. He de canviar el password. Immediatament. Del Twitter. Vale, vull dir, Twitter va ser molt transparent, aparentment molt transparent, perquè va anunciar i va fer saber a tothom que les contrasenyes dels usuaris de Twitter podien haver estat compromeses, perquè hi ha es va produir un error de seguretat intern. Ells diuen que no ha traspassat, diguéssim, les fronteres de Twitter, que en aquest cas feia que les contrasenyes no s'amagatzemessin com està previst, és a dir, encriptades, que ningú les pugui llegir, sinó que estaven nues. Això vol dir que més val que canviem el password ara mateix. Contrasenya a Twitter, canvia. He posat una alarma. Va, ja està. I què després més? Falta que ho facis. Ara anem al segon tema que a mi em té fascinat. I us deia que és un tema que no és tan d'actualitat, tot i que ho és molt, tant com aquest que havíem d'abordar de Facebook. Tu recordes que el darrer dia que vam fer secció vam parlar dels cotxes autònoms? Sí. Vam parlar de tots els nivells de cotxes autònoms i tot això. Doncs avui parlem d'un altre mitjà de transport i concretament d'un mitjà massiu a la ciutat de Barcelona. Efectivament, avui parlem de la moto i concretament ens centrarem en una de les problemàtiques més importants de les motos a la ciutat comtal. Barcelona és ara mateix la ciutat de l'estat espanyol amb més motos. Això és una cosa que hem sentit moltes vegades, és així, un de cada tres vehicles és una moto. A nivell europeu i segons un estudi de la Universitat de Barcelona, en aquest cas d'un estudi del 2016, no n'he trobat cap altre més recent, però la ciutat comtal també és la ciutat europea amb més motos per habitant. Per habitant, superant a Roma, París o Berlín. I hi ha qui diu, segons darrers estudis, que París podria estar intentant avançar això o ja estaria gairebé al capdavant. Però bé, en qualsevol cas, Barcelona està en el top. A nivell mundial, la ciutat que està per davant de Barcelona és Ho Chi Minh, al Vietnam. Sí. No són les mateixes motos, però estan aquí. Sí. Ara bé, entrem en el lío perquè el problema no és que siguem la ciutat amb més motos. El problema és que quan som la ciutat amb més motos, hi ha un altre problema molt més greu. Efectivament, el problema és que, segons informacions dels darrers 2 anys, a la ciutat comtal es roben prop de 9 motos al dia. 9 motos al dia, per si no ha quedat clar. Són moltíssimes. Hi ha rànquings, fins i tot, de les motos que més interès desperten. Ah, sí? Sí, la caupeta és on descupi. Yeah. És la que més robatoris té, i altres com la T-Max, la Yamaha T-Max, segueixen molt de prop aquest primer lloc de la Honda Scoopy. Però què passa? El problema aquí és que tots ho comentem quan li passa un tercer, quina mala sort, no? Vull dir, a mi fa una setmana una amiga, en el seu carrer, li van explicar que havien robat 9 motos Honda. Molt bé, en aquest cas, 9. Perfecte. Què passa si és la nostra? Aquest és el problema. Yeah. Podem fer alguna cosa per recuperar-la? Perquè sempre sabem que diuen, no, és que desapareixen, se les emporten, les desmunten, les venen per peces i de tot, no? Doncs bé, tenim unes quantes opcions. Sí. La primera que ens acostuma a venir al cap és aquesta clàssica. Oh, senyor, no sé qui. Efectivament.
resar és una opció que pot venir-nos molt ràpidament, però no sempre ajuda. Això sí, ens calma l'ànima. I això a vegades va bé, i alguna vegada fins i tot resulta. Però clar, vull dir, no podem tenir el de dalt pendent de 9 motos al dia a Barcelona, perquè això és un follon i no es pot arribar. Però si ens ho prenem seriosament, hi ha solucions que ens ofereixen més garanties. No te metas a mi Facebook. No te metas a mi... Sí, he de tornar a Facebook, perdoneu. No és que aquesta ens ofereixi moltíssimes garanties, però a mi em sembla que és prou interessant que hi hagi col·laboració ciutadana, perquè una d'elles, tot i que no resulta, com dic sempre, és aquesta fórmula a través de Facebook. De la mateixa manera que, recordeu, fa uns dies aquella noia va perdre una motxilla, va fer un tuit, tothom ho va veure, ho va piular, sí, i al final la va trobar, clar, i vam parlar amb ella. Saps què vaig pensar per un moment? Què? Que no fos un fake. No era un fake. Però fins i tot parlant, però no ho era, eh? No ho era. Doncs bé, ara mateix n'hi ha una que es diu Motos Robades Entre Todos La Encontraremos. És una pàgina de Facebook que genera una xarxa, gent que fa fotos compartint imatges de fotos sospitoses o que els hi han robat o que creuen que poden ser robades. I a més, fa poc han llançat una app que es diu Infovehículo Encontrar Matrícula, que si tu sospites que aquella moto pot ser robada, li fas una foto i et diuen si ha estat robada sempre i quan estigui a la base de dades. Bé, és una opció. Però si volem anar a un nivell més alt de control i seguretat, que és el que jo us recomano, hi ha opcions molt més fiables. Tots sabem que existeixen localitzadors per GPS pels nens, com n'hem parlat, els Tiny Tails i tots aquests que hem parlat, però també n'existeixen per motos. Ara, el problema és que fins ara ens trobàvem amb alguns problemets a l'hora d'instal·lar-los. Alguns són poc fiables, altres extremament cars de muntar o de mantenir, quotes anuals elevadíssimes, i a més, molts van amb una SIM que després hem de suportar nosaltres. Bé, això ho fa molt, molt feixuc. Molt complicat. Sí, però fa poc vaig descobrir l'evolució d'aquesta tecnologia de la mà d'una startup catalana que en 2-3 anys s'ha situat al capdavant d'aquesta tecnologia. Jo dic de bo, s'ha situat al capdavant, vull dir, ho estan petant. És una empresa, es diu Mapit, estava en el mobile, de fet crec que hi porten força anys, i el seu fundador va decidir revolucionar aquest mercat després d'haver patit 3 robatoris de motos. Actualment aquest producte, de la mida d'una caixa de mistos, és de la mida d'una caixa... Sí, és petit, potser una mica més gruixut, però molt petit, s'ofereix en dues versions. Una, que és la primera que van crear, diguéssim que és sense instal·lació, que la podem portar on vulguem, que fins i tot ens podria durar la bateria gairebé, diuen, fins a 3 mesos o més si no li tenim molta activitat, és a dir, si la movem cada dia o ens movem cada dia amb ella, com ha d'enviar informació, es gasta més de pressa, però si no, ens la podem posar a la motxilla si anem a fer una excursió a la muntanya i volem que algú ens localitzi, la podem posar a la motxilla dels nens, va, si se'n va no sé on, el que sigui. I després n'hi ha una, que és la darrera i molt més moderna, que és instal·lable, molt fiable i sense cap mena de problemes de bateria, perquè com està instal·lada, diguéssim, està sempre suplementada per la bateria, en aquest cas, de la moto. El més sorprenent és que aquesta startup de Barcelona, Mapit, va signar fa pocs mesos un acord amb Honda. Si els japonesos s'hi posen, vol dir que no ho deuen fer malament. I actualment aquesta marca ofereix que totes les motos que surten dels seus concessionaris incorporin ja un localitzador de Mapit per evitar ensurts. Si et sembla, sapiguem com ho han fet per convertir-se en el desig d'una marca com Honda, que si no m'equivoco ven 21 milions de motos a l'any, i sapiguem una mica què aporten. Saludem, si et sembla, el Javier Marcos, CEO i fundador de Mapit. Javier, bon dia. Hola, bon dia. Bon dia, Javier. Quin èxit, tu. Escolta'm, ens has d'explicar una mica... El secret de tot això. El secret de tot això, tot i que a mi no m'ha passat per alguna cosa, eh? Què? Que a Javier crec que va decidir això perquè l'afectava personalment, eh? Efectivament, perquè a tu et van robar i d'alguna manera t'empenya a muntar aquesta empresa que un dia vas a un partit del Barça i et trobes a Montserrat. Sí, un dia a les 12 de la nit surto del camp i al trobar-me a arribar a la moto em trobo que m'havien tret del tub d'escap. I aquí un soroll, tenia una moto bastant potent i vaig aixecar a mitja Barcelona a aquestes hores. I llavors aquí em vaig espantar bastant i vaig dir, no pot ser, l'any 2015 no existeixi res a les motos, no? Clar. Perquè jo, al final, la meva intenció era, estic veient el futbol, que em piti el mòbil i m'enviï un missatge si algú m'està trobant la moto. Un push, no? Un missatge a la WhatsApp. D'aquesta manera vaig dir, això va ser molt fàcil de fer. Clar, perquè quan el Javier diu que li roben el tub d'escapament no vol dir allò que molts entenen com el tub d'escapament, és a dir, que hi ha peça de 3 pams. Sí. No, vol dir tot sencer, és a dir, una maniobra que potser el Caco necessitava mitja horeta per desmuntar-ho. Ben bona. Sí, no té mitja hora. Vull dir que va haver algú mitja hora desmuntant una moto als ulls de tothom sense que el Javier se n'assabentés de res. Llavors aquí és quan tu dius, hem de canviar-ho. Qualsevol cas, quins avantatges ens aporta aquest Mapit que finalment creeu i que d'alguna manera a tu t'hagués agradat tenir instal·lat en aquella moto? Què pot fer l'usuari que té el Mapit instal·lat en una moto?
Bàsicament, són dues funcions pròpies en si. Una és saber on està en qualsevol moment la moto, visualització, i l'altra és que si algú envia la moto, t'envia un puls. És, tenim un acceleròmetre dintre, i quan detecta el moviment, llavors t'envia aquesta notificació. Això fa que si algú te l'està robant el tub d'escap, doncs, tu tens temps de baixar baix i veure què està passant. Normalment, en 20 minuts, imagina't, de vegades que t'estan movent la moto. És a dir, que si llavors, algú... Són aquestes funcions. Clar, si algú ens la toca... I jo ho he vist, ho he provat, si algú ens la toca, t'avisa. I et diu, hi ha hagut una vibració. Yeah. Si la cosa passa, perquè pot ser algú que diu, ai, quina moto més xula, i la mouen una mica, l'aplicació torna a dir, està en reposo, que li diu. És a dir, no ha passat res més. Si hi hagués més maniobra, t'avisa, i quan comença el moment, tu pots resseguir la moto, pots saber on va. Sí, doncs en temps real pots anar seguint per on va aquesta persona. Jo, de fet, ara estem parlant de la primer cas, quan sorgeix la idea. Sí. Quan nosaltres ja tenim prototipatges a la moto, jo en tenia 5. A la moto? A la moto. Jo tenia els tubs d'escap posat, i llavors em van robar la moto sencera amb els 5 localitzadors. Llavors, allí sí que va ser ja un cas de dir, ostres, ho han publicat pels Facebook, van sortir una mica a la premsa, semblava algo com de marketing, però és que em va passar realment. I, a més, davant de les oficines de Mapi. I la vau trobar? Sí, realment, sí, jo, això em va passar a les 3 de la nit. Clar, normalment a les 3 de la nit tu estàs dormint i els sorolls que t'envia dels puls, els whatsapps, no els sé. Llavors, aquí a següent t'aixegues, veus allà una sèrie de puces, allò mirant, i llavors vaig dir, ostres, on està la moto? Vaig apropar i estava la moto doncs, en una zona de Badalona, allà pujava una farola, i realment, investigant una mica, vam veure que la gent se l'havien portat en marxa, no? En una furgoneta. La gent es pensa que totes les motos marxen en furgoneta. La majoria de les motos, nosaltres tenim molts casos aquí, ja les encenen en plan pel·lícula. Estan un bon rato ja parant cables i engegant-la. Se la van portar manualment. No sé si ja s'ho veureu conscients. Clar, una... Sí, sí. Hi ha altres opcions, que és en furgoneta, ho que dèieu ara fa una estona, les nou motos. Sí que hi ha algun tipus d'organització que està posant dintre furgonetes i se les emporta. Però he de tenir en compte, sempre que roben una moto, la gent, entenem aquí, la deixen refredar. És, la deixen un temps, 24 hores, 48 hores, perquè evitin que tingui un localitzador. Clar. Llavors tenim aquest marge de temps per trobar aquesta moto. Per això la importància d'un localitzador és més de la que ens pensem, perquè sempre refreden les motos. Clar, i permet-me... No, sí. No, anava a dir, permet-me un avantatge que en aquest cas ofereix Mapit, que a mi em sembla interessant, que és, a banda de que tu puguis saber on és la moto, t'ofereix compartir la ubicació de la moto amb qui vulguis, via WhatsApp, via mail, via el que vulguis, et genera un enllaç que està actiu 4 hores i que li pots enviar a la policia dient, escolta, m'acaben de robar la moto, seguiu-la. Clar, perquè potser tu no pots en aquell moment... Potser tu estàs de viatge. Sí, exacte, o jo què sé, estàs d'altra banda. I d'aquesta manera tu pots compartir la ubicació... O no estàs amb la moto. Clar, i aquella policia o qui sigui la pot anar a buscar perquè abans d'aquestes hores en què les tenen refredant-les, com diuen, per veure si algú les va buscar, la pugui recuperar. Perquè si no, després es complica molt més, si no ho fas en les primeres 24-48 hores. Jo vaig fer un cas, vaig trucar a la policia apareix allà. Llavors tu li dius que és un organitzador i ells, doncs ja hi ha molts organitzadors. Cada vegada està més estès, això. Llavors la policia va allà i, bueno, una mica jo la tenia amb una piton. Sí que he de dir que la policia no talla la piton, o sigui, llavors em va sorprendre. Llavors tu l'has de tallar, aquesta piton. O t'has d'esperar que vingui algú allà i intenti treure la piton per treure la moto. Escolta, és molt car aquest sistema de control? Mira, honestament... Pregunto. Ara el Javier ens donarà la dada exacta, perquè jo no recordo l'anualitat, però honestament, si compares tots els serveis que hi ha i la tranquil·litat que et dona, a mi no m'ho sembla gens. És a dir, el cost crec que eren 130 euros, més o menys... Sí, Javier? Els estan anant 139 amb un any de subscripció. Amb un any de subscripció. I els anys suplementaris... Són 39,95 anys. Sí, que són 33 euros més IVA. Val, o sigui, tu compres la d'això, tens un any de subscripció i si vols renovar són 33 a l'any. Sí. Home... Vull dir, a nivell de tranquil·litat mental i jo crec que, de fet, qui hauria de bonificar serien les asseguradores. Vull dir, haurien de bonificar pel fet de portar això, perquè, clar, estàs fent una feina per ells. També. Perquè no hagin de pagar un extra, no? Perdona una última cosa, perquè ens queda un minut, però una cosa que a mi em sembla interessant que et dona aquesta aplicació és, a banda de tot això que dèiem, et dona informació permanent del que tu fas, dels teus recorreguts, de quants viatges fas, de quins quilòmetres fas a la setmana. I això que sembla una tonteria, segurament Onda ho va veure amb interès. Per què? Perquè això en un futur proper potser es converteix en un servei
taller addicional que et diu, escolta, hauries de portar la moto al taller, i potser des d'allà ja demanes hora. Ja, déu-n'hi-do. Per tant, és possible que el sistema o els serveis que genereu vagin més enllà. Gràcies, Javier, per haver-nos atès aquest matí a BTV, de veritat. Adéu, bon dia. Gràcies també, Pipo, que vagi molt bé. A vosaltres. Avui acabem ja el programa, eh? Perfecte, et posaré un localitzador per tenir-te resseguida. No, si estic tot el dia aquí. Jo no tinc interès. Per si de casa et mous. Plaça Tisner número 1, no passa res. Aquí estem. Gràcies. I això? Això què era? Una sintonia petarda d'informatius? Sí, aquesta és la petarda, però la guardarem pel proper dia perquè avui ja no ens dona temps. Ara no tenim temps, gràcies. A vosaltres. Molt bé, adéu.